A banda de fer una sèrie de lloances d'aquestes que en Aragó li dirien mucho te quiero perrico, però pan poquico, a banda de fer això, quina explicació concreta han donat d'aquest problema de liquiditat? En aquesta priorització ens haurien d'explicar per què han prioritzat deixar de pagar 70 milions justament a aquest sector. Per què 70 milions? Perquè en aquest sector. Sense aquesta informació, clar, no sabem ni quina era la xifra, ni sabem per què concretament han prioritzat això. Per què no han deixat de pagar, per exemple, les subvencions a La Vanguardia? Per què no han deixat de pagar les subvencions a La Vanguardia, senyor Mascolell? Per què no han deixat de pagar el repartiment d'exemplars gratuïts a La Vanguardia en Rodalies? Cosa que d'alguna butxaca surt, que és de la butxaca dels ciutadans, dels contribuents. Per què no han deixat de pagar altres coses? Per exemple, doncs, aquesta plètora d'assessors que vostès van començar dient que reduirien i en aquest moment és molt més alta que la que tenia el malèfic govern anterior. Perquè no han convençut els seus assessors que, home, doncs que esperessin un mes a cobrar. Quina explicació han donat d'això? Cap. Cap en quant a ingressos, cap en quant a despeses, cap en quant a quina era la xifra de dèficit de juliol o de dèficit de tresoreria de juliol i per què concretament aquests 70 milions els perjudicats han estat justament aquests i no d'altres. Perquè, esclar, vostès mentrestant fan unes altres coses. Per exemple, per posar un cas concret d'algun assessor que com a assessor diu que no cobra, però vostès en una empresa que es dedica exclusivament a la gestió de peatges permeten que el senyor Alemany cobri 2 milions d'euros l'any, dels diners que es cobren dels contribuents. Cap problema. També permeten una altra cosa, també permeten que en el Consell Social de la Universitat de Barcelona, al qual l'anterior president no cobrava ni un cèntim, quan entra el senyor Alemany com a president del Consell Social, s'hi autoposa una retribució de 2.000 euros mensuals, a sumar els 20 milions anteriors i altres quantitats. Per això no n'hi ha problema, no? Per això no n'hi ha problema de liquiditat. El problema de liquiditat és per a les residències, per a la gent desassistida, per al tercer sector. Per als altres no n'hi ha problema de liquiditat.